Portem ja més de 3 hores de... que estem ensenyant als espectadors aquestes imatges, unes imatges d'una tranquil·litat, per bé que hi ha moments de molta tensió els que s'estan vivint a dins de l'empresa dedicada a la impressió, a les fotocòpies, en aquesta població de Dammartin-en-Gol, on es trobarien confinats aquests dos joves terroristes. Anem recollint les dades que ens van arribant. Sabíem, Roger, ens deies abans que els dos joves terroristes en negociacions amb la policia havien expressat la seva voluntat de morir com a màrtirs, però s'estan prenent altres mesures de prevenció amb la població i en altres infraestructures, no? Sí, mentre continuen les negociacions, sí que podem confirmar que la policia ha ordenat el tancament de 2 de les 4 pistes que té l'aeroport Charles de Gaulle. S'està netejant tot l'espai aeri d'aquesta zona propera al nord de París per evitar que pugui haver-hi qualsevol complicació més. Si ara miréssim el radar, veuríem que molts dels vols que estan previst que aterressin a la zona de Charles de Gaulle s'han desviat avions a altres aeroports propers. Això per una banda, i per l'altra, la mateixa zona, aquí, al municipi de Dammartin-en-Gol, el que s'ha fet és col·locar inhibidors a tot el que seria la zona del poble, perquè el que es pretén és que no es puguin fer comunicacions ni trucades mòbils per part dels segrestadors. Per tant, ara mateix, les persones que estan aquí, els ciutadans, en aquesta població, no poden ni rebre ni fer trucades mòbils, perquè aquesta és part de l'estratègia policial per evitar que es puguin comunicar amb altres persones, els segrestadors que estan a dins, atrinxerats. Abans hem tingut oportunitat nosaltres de parlar amb el responsable d'aquesta autoescola. Possiblement hem trucat en aquell moment a un telèfon fix, però en cas que ho haguéssim fet a un telèfon mòbil, ara ja no es podria fer aquesta trucada. Fa, dèiem, més de 3 hores que la persecució havia acabat i que s'havia ja concentrat en aquest punt d'aquesta població a uns 40 quilòmetres de París. El president francès ha fet una crida a garantir la seguretat. La seguretat, deia, està garantida de cara a la manifestació multitudinària que es preveu per aquest cap de setmana, que coincidirà, a més, amb una reunió dels ministres de l'Interior, no només francès, sinó també a nivell de diferents països europeus i dels mateixos Estats Units. Ha expressat que compta i ha explicat que compta amb el suport a nivell de la comunitat internacional i ha volgut llançar un missatge de tranquil·litat perquè els moments de tensió que s'estan vivint, malgrat aquestes imatges de silenci que estem ensenyant als espectadors, la tensió, com dèiem, és molt gran en aquesta zona del nord de França. Pendents del que pugui passar, Roger, tu vas recollint dades. Segur que aquesta alteració aeroportuària en l'aeroport Charles de Gaulle també tindrà afectacions, lògicament, en altres aeroports, possiblement d'aquí una estona al mateix aeroport del Prat, de vols que anessin justament destinats cap allà, cap a aquesta zona de França. Bé, pendents del que pugui passar, nosaltres seguim endavant amb el programa i els explicava que la Sheila Allen ens volia parlar avui d'unes classes amb exesportistes d'èlit. Explica'ns una mica de què es tracta, ara que estem a les portes del cap de setmana, que la Gemma deia que és un molt bon cap de setmana per practicar l'esport. Doncs parlem d'una iniciativa que és molt pionera. Aquí al país, de fet, és la primera vegada que es fa una iniciativa així i consisteix dedicat sobretot a turistes d'un alt nivell adquisitiu, lògicament, i empreses que decideixin, els seus treballadors o fins i tot els clients, oferir-li una masterclass, que és una classe intensiva, com si diguéssim, amb exesportistes d'alt nivell. Una d'elles la tenim aquí present, que és una de les protagonistes que està més implicada en el projecte. Un altre cas és l'Àlex Corretja, amb qui vam anar a parlar. I, si voleu, parlem una miqueta, que ens expliquin com sorgeix la idea i després ja veurem què vam anar a fer nosaltres. També vam anar a fer una classe amb la Paula Martí. Bueno, la idea sorgeix d'un grup d'amics, d'empresaris, del món de l'esport i del món del turisme, no? Vèiem que hi havia un sector que podíem intentar donar un servei a tot aquest turisme que està arribant cap a Barcelona i poder fer una combinació d'aquesta gent que li agrada el seu esport i està enamorada del seu esport, donar-los una experiència perquè puguin gaudir una mica del que és Barcelona i del que és el seu esport, no? En general, que puguin arribar a gaudir de conèixer les millors instal·lacions de Barcelona, esportives, i amb el valor afegit que en un moment donat el turista aquest que vingui des de fora, aquest particular turista que vingui des de fora, pugui tindre un valor afegit o l'opció de poder contractar el servei d'un exprofessional, ja sigui del món del tennis, del golf, de la natació, de la vela i d'algun esport així en concret, no? Per exemple, un ciutadà alemany, rus, que vulgui contractar els vostres serveis, Gemma. Exactament quina hauria de ser la comanda? Com funciona? Doncs jo crec que poden ser diferents, es pot demanar de diferents maneres. Jo què sé, de sobte ve uns pares amb dues nenes i aquestes nenes fan sincro, o els encanta la sincro, o els agrada la natació,
I ell els hi pot oferir, doncs, mira, tenim a la Gemma, que la Gemma doncs, pot estar amb les nenes i pot estar unes hores amb elles a la piscina. Si són nedadores de sincro doncs, i elles volen perfeccionar tècnica, doncs, puc estar amb elles i fer amb elles una mica de tècnica, o igual de sobte doncs, prefereixen doncs, que jo els hi ensenyi alguna cosa i jo faci alguna cosa a l'aigua amb elles. O... Hi ha diferents opcions, no? Per tant, és un entrenament personalitzat per hores, per dies, sí. És a dir, pel que duri l'estaix, no? Sí, sí. En realitat és un paquet de 4 o 5 dies, vale? I aleshores, ja et dic, poden arribar a conèixer 2 o 3 dies de diferents clubs esportius i diferents tècniques dintre del món del tennis, del golf, de la natació, i conèixer diferents tècniques que nosaltres ensenyem des d'aquí, que en molts esports doncs, estem bastant avançats. No? I, per exemple, si a mi m'agradés, posem per cas, el golf, i jo volgués venir 4 o 5 dies, vingués de fora, què em costaria, això? Bueno, això depèn si vens 2, si vens 3, si vens 4 o si vens 8. Perquè, clar, si el servei només... Sí, però per persona. Si el servei només és per una persona, evidentment s'encareix, no? Perquè el servei que tenen és a full time, vull dir, des d'anar a recollir-lo... Exacte. Des d'anar a recollir-los a l'aeroport, a portar-los a l'hotel, que entri als diferents clubs esportius, que tingui la seva classe particular... Vull dir, clar, si és una persona s'encareix una mica més. Si són 4 ja es pot repartir... Més assequible, en el cas d'una persona, quan surt? Bueno, en el cas d'una persona, un paquet de 4 o 5 dies pots arribar a sortir per 2.500. Si són 4 persones ja són 4.000, per tant ja es difereix. Vull dir, però clar, aquí entra tots els serveis, perquè entren dinars, entren el que és el servei. Pensió complerta en tots els aspectes. És full time. Full time. Gemma, tu has anat a veure i viure una masterclass de golf. En aquest cas, era l'altre segment de públic, que és un empresari, que es planteja doncs, com a regal original en els seus clients, són empreses del nivell, doncs, regalar-li una masterclass. Va estar provant amb la Paula Martí, que és una exgolfista molt considerada, i vam anar a veure què tal li semblava el Víctor, si va millorar el seu drive, si no, i després vam anar a molestar a l'Àlex Corretja, que no estava fent una classe, estava fent un entrenament amb un tenista que està en actiu ara mateix, i veiem una miqueta l'experiència en què consisteix. Què tal? Jo sóc la Paula. Víctor, com estem? Encantada. Tot bé? Preparat? Per avui? Sí? Per la Super ISO? T'he preparat un exercici aquí, que és, jo li dic un control de distància. L'amateur, bàsicament, ve aquí a millorar una miqueta i a passar-s'ho bé. I realment doncs, els entrenos són això, que s'ho passi bé, però que alhora n'aprengui. I bueno, em va semblar molt xula la idea. I crec que en la part de golf doncs, podria portar tots els meus coneixements, de tots aquests anys jugant i competint per tot el món. Sí que sobretot ens fixem aquí, a votar-la aquí, a la zona de vot. Vinga, vamos ahí. Crec que és una proposta d'ells que, a més, a nivell empresarial, és molt interessant per oferir a clients. No és allò de que li fas un regal com fas cada any, sinó que aquesta vegada els hi proposes alguna cosa diferent, no? I que crec que és una oportunitat pues, que puguin jugar un dia amb la Paula, pues, que és una cosa excepcional, no? Les mans, vale? Ben enganxades al cos, vale? No et tiris tu amb tot el cos, vale? Cap endavant. Faig els meus entrenos una mica més fàcils i aleshores que hi surtin contents. I quan surts d'un entreno havent aconseguit els objectius, doncs et creixes i et sents millor golfista. Olé. Paula, Víctor, mestra i alumna, com ha anat això? Com ha anat la classe? Molt bé, molt bé. Per mi una gran experiència, una gran oportunitat i he après coses, sí. Paula, com has vist a l'alumna? Molt bé. I a més, ja t'he dit 4 coses que tens que millorar una miqueta en el swing i ara solament et toca tirar unes boles i entrenar una mica. I convidar uns clients, no?, a passar una bona estona. Que vinguin aquí i facin una cosa diferent i tinguin una oportunitat d'aprendre coses del golf amb una professional com ella. Molt bé, doncs ja no us molesto més, vosaltres ja estàveu recollint, em sembla que ja acabàveu. Ara nosaltres el que farem és anar a veure a l'Àlex Corretja, que està fent un entrenament, no està fent una masterclass, però ens ha dit que ens explicaria 4 cosetes sobre com viu el tennis amb aquesta iniciativa que és pionera. Bon dia. Venim a molestar-te una miqueta. Cap problema. T'hem molestat, estaves entrenant a l'Albert Ramos, que està al top 100 de l'ATP, entrenar a particulars, a turistes, a empresaris. Què et sembla aquesta iniciativa? Home, em sembla espectacular, perquè crec que el nostre coneixement és molt ampli. Pots ajudar esportistes d'èlit, però alhora doncs pots donar consells a gent doncs, que es vulgui iniciar, o a gent que li agrada molt el tennis. Hi ha molta gent que li agrada molt el tennis, però que normalment no l'orienten. Llavors jo crec que aquesta iniciativa fa que puguin optar a jugar amb gent com nosaltres, que hem tingut l'experiència, que a més ara també hem sigut entrenadors, i que els hi podem aportar doncs, tots els nostres coneixements i també doncs, una sèrie de situacions de joc que ells no les han viscut mai.
A més, això és una terra de tenistes, no? Catalunya, a més dels que tenim de casa, també hi ha molta gent que viu aquí, no? Sí, hi ha molts jugadors de fora, perquè saben que aquí les condicions per entrenar són molt bones. Tu, si triessis, amb què entrenaries i quin esport? Si triés, home, jo tornaria a triar tennis segur. Probablement doncs, m'encantaria que algun dia el McEnroe em donés alguna lliçó. Podria aportar moltes coses. Doncs moltes gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies. Veiem a l'Àlex Corretja, el germà del Sergi. Amb quants esportistes compteu ara mateix? En aquests moments, a veure, depèn de l'esport, també. Què passa? Que el tennis ha tingut molts, a Barcelona ha tingut molts exprofessionals, doncs aquí contenen molts extenistes, no? Com pot ser el Jordi Arrese, el Beto Martín, Albert Portas, Óscar Hernández, són jugadors que han sigut tot ells molt bons jugadors, top 100, i aleshores aquests jugadors que ja estan instal·lats a Barcelona, doncs tenim opció d'estar amb ells. Amb golf tenim doncs dos o tres, també, vull dir, amb natació tenim bé, amb ella, vull dir... La Gemma, que tu et vas apuntar una mica moguda, per què? Per l'enyorança, també, bueno, per ganes no, de continuar bueno, una mica amistat, per les piscines? Per amistat, una mica, no? I perquè em va semblar superbona idea tot el projecte, no? I en seguida que m'ho va proposar ell, li vaig dir que sí, encantada, no? Seguia portant una mica, jo ja estic amb l'equip nacional, ara, clar. No? Però tinc disponibilitat, no?, per poder moure i poder fer altres coses. I això em va semblar molt bona idea. És una cosa habitual. D'on preneu la idea? La idea es pren d'estar al circuit donant voltes per tot el món i veure diferents coses que es fan a diferents tornejos, ¿vale? Que veus cada cop i volta pues, agafen a quatre senyors que els hi fan una classe i dius, hosti, doncs per què no pots anar traslladant això i relacionar el que és el turisme amb l'esport, no? Vull dir, la idea ve d'aquí, pràcticament. Realment, no? Aquí en aquest país ens coneixen realment per l'esport, que tenim sí. Un alt nivell, i per al turisme, no? Que és... Sí, exacte. Unit dos... El que volem bombes. És intentar fusionar aquest projecte, no?, d'aquesta manera, no? El complicat d'això serà, evidentment, el tema comercial, és el complicat, però, bueno, això estem. I les institucions, m'imagino que de cara, perquè bé, és turisme d'èlit, és un turisme de nivell. Sí, no? És, les institucions, avui en dia, totes tenen ganes de fer coses. Ganes, justament, de que vingui turisme, de que deixi uns diners aquí. I no sé si us ho heu plantejat també, fins i tot, establir algun tipus de conveni amb altres organismes que promoguin el turisme de salut, perquè també la sanitat té molt bona reputació a nivell internacional. La sanitat i l'esport que van estretament lligades. Ho tenim en ment, el que passa és que... Esteu començant, esteu començant. Estem ja començant a poc a poc, no? Quin és l'esport amb el qual preveieu que podeu tenir més... pot ser un reclam més important? A veure, hi ha dos esports principals que són els que més toquem, que és el tennis i el golf. Aquests són dos esports que realment doncs, sí que tenen un reclam important, però no volem deixar de banda els altres, no? Vull dir... Està clar. Sergi i Gemma, molt contents de retrobar-nos aquí al sofà dels moltes matins de TV3. Moltes gràcies i molts èxits amb aquesta iniciativa, que siguin molts turistes els que puguin venir a casa nostra i, a més, poder practicar l'esport amb aquells esportistes d'èlit que sempre van admirar. Moltes Nosaltres ara fem una petita pausa i de seguida tornarem. Avui parlarem, és divendres, parlarem de llibres. M'acaben de passar una informació d'última hora que diu que la infanta Cristina no presentarà queixa davant del jutge per no dilatar la causa. Els advocats de la infanta, Miquel Roca i Jesús Silva, han anunciat que no formularan un recurs de queixa contra l'acte del jutge Castro perquè no s'interpreti que volen dilatar justament la causa. En declaracions als periodistes, el Miquel Roca ha indicat que confia en un altre escenari judicial, és a dir, durant el transcurs del judici, que s'apliqui a la infanta la llei, que és igual per tots, i ha insistit en la innocència de Cristina de Borbó. Dit això, fem una petita pausa. De seguida, com dèiem, tornarem parlant de llibres, de lectura, i entrevistarem. Aquí tenim imatges d'última hora, les imatges d'aquesta població al nord de França, on continuen confinats els dos terroristes, que ja fa més de 3 hores que la policia té... Estan confinats, com dèiem, en aquesta empresa de fotocòpies d'aquesta petita població i que estarien, han expressat, disposats a morir com a màrtirs. Bé, fem aquesta petita pausa i de seguida, com és divendres, parlarem de lectura. També tindrem oportunitat d'entrevistar un home que és tota una institució en el món de les lletres a casa nostra. M'estic referint a Guillem Terribas, de la llibreria 22 de Girona. Amb ell parlem també en 2 minuts. Fins ara.